Mallorca és una de les principals destinacions turístiques del món. Els seus paisatges, el seu clima, la seva gent, la seva cultura són garantia de qualitat i benestar. La mallorquina és una societat de serveis moderna i avançada, però com totes les societats, genera residus. A finals del segle XX, a Mallorca proliferaven els abocadors incontrolats, els quals eren una amenaça pel nostre medi ambient i per la nostra imatge. Des de 2010, però, aquest problema ja és història. Gràcies a la tasca de tots i a l'impuls del Consell de Mallorca, varen ser un dels primers llocs del món en aconseguir l'abocament zero. A la nostra illa comptam amb unes instal·lacions de primer nivell mundial, ubicades al Parc de Tecnologies Ambientals de Mallorca, que garanteixen el tractament adequat dels residus. Es tracta d'un servei públic gestionat en règim de concessió per l'empresa TIRME. Parc de Tecnologies Ambientals de Mallorca. Per gestionar bé els residus és molt important la col·laboració de tots. És fonamental que cada ciutadà, a casa seva, realitzi la separació en origen dels residus. Aquesta tasca facilitarà enormement el tractament posterior de cada residu i el fet de convertir-lo en un recurs. L'objectiu és molt clar, passar de la idea d'usar i tirar a la cultura de tirar i usar. El transport dels residus a Spark s'organitza en funció del punt geogràfic d'on provenen. Els que provenen de llocs propers al Parc de Tecnologies Ambientals es traslladen directament. En canvi, els més llunyans passen primer per les estacions de transferència, on es dipositen les fraccions de residus separadament, amb l'objectiu d'optimitzar al màxim les càrregues dels camions que, finalment, duran els residus a Spark. Les 5 estacions de transferència que hi ha a l'illa estan ubicades estratègicament a Alcúdia, Binissalem, Calvià, Campos i Manacor. Una vegada arriben a l'estació de transferència, els diferents tipus de residus es dipositen a la boca d'alimentació corresponent, on es compacten a través d'una premsa hidràulica, dins de contenidors hermètics, reduint-ne el volum. En tot cas, el destí últim de tots els residus és el Parc de Tecnologies, i en concret, les distintes plantes de tractament. Planta de selecció d'envasos lleugers. A la planta de selecció d'envasos lleugers hi arriba el material procedent dels contenidors grocs de recollida selectiva, com ara envasos de plàstic, brics i llaunes. Els envasos passen a l'àrea de descàrrega, on una màquina s'ocupa d'obrir les bosses i abocar-ne el contingut a l'alimentador. Aquest alimentador és una cinta que condueix a la cabina de preselecció, en la qual, manualment, se separen els distints elements. Feta la preselecció, els envasos passen a un garbell cilíndric giratori i es van separant segons les fraccions i el volum. Al final del procés, sortiran unes bales compactades que s'enviaran a altres empreses recicladores. Al marge del vessant tecnològic, la part humana i social juga un paper important en aquesta planta, ja que hi fan feina treballadors de Fundació Deixalles, entitat que ajuda a la integració sociolaboral. Planta de biometanització. A la planta de biometanització es tracten fangs de depuradores d'aigües residuals i la fracció orgànica dels residus urbans. Una vegada introduït aquest material en un digestor i per acció de bacteris en absència d'aire i a una determinada temperatura, té lloc un procés biològic que donarà com a resultat un biogàs amb un elevat contingut en metà. Aquest biogàs s'usa com a combustible per produir energia renovable. Planta de compostatge. La planta de compostatge rep la fracció orgànica procedent de la recollida selectiva, restes de poda, fangs de depuradores d'aigües residuals i la fracció sòlida derivada del procés de metanització.
Una vegada mesclats aquests elements amb branques i fusta triturada, comencen a ser tractats per obtenir el compost, que funciona com nutrient, és a dir, com a adob per ús agrícola i jardineria. Planta d'assecat solar de fangs. La planta d'assecatge solar de fangs rep el fangs de depuradores d'aigües residuals que no es poden tractar ni en la planta de metanització ni en les plantes de compostatge. En aquesta instal·lació, els fangs són assecats a través de la radiació solar i amb l'ajuda d'un robot que els volteja. Una vegada assecats, seran usats com a biocombustible a la planta de valorització energètica. Planta de valorització energètica. La planta de valorització energètica és l'encarregada de tractar els residus en massa que el ciutadà no ha pogut separar a casa seva i que ha dipositat en el contenidor de rebuig. Això vol dir que només es valoritzen aquells residus que no es poden reciclar. D'aquest procés se'n desprenen uns gasos calents que generen vapor, el qual serveix per obtenir energia elèctrica. La planta de valorització energètica, que consta de 4 línies, ha permès arribar definitivament a l'abocament zero. Això ha suposat millorar els nivells d'emissió, valoritzar més tipus de residus i aconseguir que el 50% de l'energia obtinguda sigui considerada com a renovable, segons el Pla d'Acció Nacional de les Energies Renovables. A dia d'avui, aquesta instal·lació produeix electricitat equivalent al consum de 53.000 habitatges. Planta de producció d'ecoàrids. La planta de producció d'ecoàrids s'ocupa de tractar els incremats, les ceràmiques, les ferralles i d'altres no combustibles procedents de la planta de valorització energètica. Al final del procés, s'obté fracció mineral que es podrà usar com àrid per fabricar formigons o com a subbase de carreteres. La fracció metàl·lica, de la seva banda, s'envia a reciclatge. Dipòsit de seguretat. El dipòsit de seguretat és l'espai que recull les cendres o residus de depuració de gasos procedents de la planta de valorització energètica. Aquestes cendres es mesclen amb aigua i ciment. D'aquesta manera, són estabilitzades. Per evitar una possible contaminació de les aigües subterrànies, s'ha parat especial atenció a la impermeabilització del fons del dipòsit. Centre d'Informació i Educació Ambiental. El Centre d'Informació i Educació Ambiental del Parc de Tecnologies Ambientals és un edifici singular i funcional en forma de cub, amb uns mòduls construïts a partir d'aglomerats de productes de reciclatge. A l'exterior, destaca un grup d'escultures realitzades amb metalls reciclats i el tren monorail, que serveix per fer més còmode i àgil el desplaçament dels visitants per les distintes plantes de tractament en la intenció que aprenguin i entenguin què es fa en el parc. Si bé pot ser escenari de tot tipus d'actes, el Centre d'Informació i Educació Ambiental té la finalitat bàsica de ser un espai per conscienciar i educar mediambientalment tothom que visita aquest centre. En ell trobam distints espais, com ara la sala d'actes, els tallers d'activitats, diverses sales de formació, oficines, entre d'altres. Pla de mesures i vigilància ambiental. El correcte funcionament i manteniment de les plantes s'assegura mitjançant el Pla de mesures i vigilància ambiental. Periòdicament, es fan controls dins i fora del perímetre del parc sobre les aigües subterrànies i superficials, els sòls, les emissions a l'atmosfera. Es fan també estudis de la qualitat de l'aire, de la generació de renous, de les olors i d'altres controls específics per plantes, com és el cas de les emissions a la planta de valorització energètica i a la planta de biometanització. S'afavoreix la reutilització dels subproductes, com els ecoàrids, cendres o compost, i s'aposta per la millora constant de cara a una màxima conservació dels recursos naturals.
Comissió de seguiment. La Comissió de Seguiment és un òrgan col·legiat de participació, consulta i assessorament en matèria de residus no perillosos, adscrit al Departament de Medi Ambient del Consell de Mallorca. Té com a principals objectius fixats garantir la participació activa dels diferents agents socials, actuar com a òrgan consultiu i assessorar el departament al qual està adscrit. Integra responsables polítics i tècnics del Consell de Mallorca i del Govern de les Illes Balears i un representant per cadascun dels partits polítics de les illes. A més, en són membres els representants de distints col·legis professionals, col·lectius i entitats, com ara la Universitat de les Illes Balears. Energies renovables. Tirme aposta per la sostenibilitat i les energies renovables. A la planta de valorització energètica, el 50% de l'energia obtinguda és considerada renovable, segons el Pla d'Acció Nacional de les Energies Renovables. Comptam amb diverses instal·lacions fotovoltaiques a les estacions de transferència. I a l'aparcament de les cases de Can Canut, igualment, hi ha una instal·lació fotovoltaica que transforma l'energia solar en energia elèctrica i que alhora serveix de parasol pels vehicles. En Spark hi ha una forta aposta per la mobilitat elèctrica de forma genèrica. Tenir cura del medi ambient és vital pel nostre benestar i també per la nostra economia, que es basa principalment en el turisme. Els nostres paisatges i el nostre clima són el reclam fonamental perquè cada any ens visitin milions de persones. Quan cuidam el medi ambient, milloram les nostres condicions de vida i ens assegurem un futur millor. Entre tots, ho feim possible.